començar com sempre en uns agraïments, no? Vale, perfecte, fantàstic, gràcies. És començar sempre això, en un agraïment a totes i a tots vosaltres per estar ací, per suposar donar les gràcies a Dani, a Anna, a Vega, a Albert, per tantes i tantes coses. Jo recordo que vam estar ací en l'acte final de campanya de les eleccions autonòmiques i municipals del 2011. Recordo que en aquell moment estava Ferran, estava José Luis, que està ací, Dani, crec que va vindre Enric Morera, no? I de fa 4 anys, de fa 3 anys així, ha plogut prou i la veritat és que així a la Pobla, ploure no ha plogut massa, això també és de veres, no? Però nosaltres així a la Pobla, gràcies a l'esforç de Dani, Rafa, Ferran, Joan Carles i tanta gent, estem mantenint així la flama, cosa que fa 4, 5, 6 anys, 7 anys aproximadament era una cosa prou impensable per a nosaltres. També vull demanar un poc de disculpes per haver-me retrasat. M'he retrasat per un bon motiu i és que teníem una reunió de l'equip de futbol sala de Carcaixent. Curiosament l'havíem fixat pel dia 16 i podeu comprendre que s'havia de complir en aquesta obligació també. Jo quan vinc a la Pobla sempre tinc un sentiment, una sensació especial, perquè el col·lectiu de la Pobla van començar Dani, vas començar Marc, i en el primer moment estaven escrits al col·lectiu de Carcaixent. I nosaltres ens vam conèixer en una de les primeres reunions aquelles que fèrem en l'Avinguda i a partir d'ella hem anat tenint en estos aproximadament 5 anys una relació molt fluida. I per a mi vindre a la Pobla i el col·lectiu de la Pobla és algo així com estar en els meus germans menuts, algo així, no? En aquest carinyo i en aquest voler que els vaig a bé i fer tot el possible per a que els vaig a bé. I per tant per a mi és una alegria. I en aquests anys hem mantingut bastants reunions així en la Pobla, algunes les hem mantingut allà en el quiosquet, fent-nos una cervesa, altres en aquell pis clandestí que teníeu, en el que ens reuníem de vegades en quan. Vull dir, hem anat fent feina al llarg d'aquests anys. I jo recordo sobretot les converses que mantinguérem per presentar llista en les eleccions del 2011, que hi havia certs temors de presentar-nos, de no presentar-nos, si trauríem alguna cosa, si no trauríem res. I jo sí sempre me recordo un poquet, molts de vosaltres tindreu fills, tindreu filles, i sabreu allò que vos diuen, pare, mare, això m'agradarà. I tu dius, si no ho proves mai ho sabràs, si t'agradarà o no t'agradarà, de veritat. I s'ha de tindre cert valor per fer les coses sense saber el resultat que te donaran. I en aquell moment sabíem que era molt difícil que traguérem un regidor, ho sabíem, però vam tindre el valor suficient com per a presentar una llista, per a treure un grapat molt important de vots, molt important de vots. I algú pot pensar, bueno, però no vam obtenir regidor, certament no vam obtenir regidor, però molt possiblement si en aquell moment no haguérem presentat una llista, ara no repetiríem i esta vegada sí que anem a treure regidors. 1 o 2 regidors sí que els anem a treure. I tot això és gràcies a que en un moment donat s'ha començar a tindre regidor així en la Pobla. També començarem a tindre diputat en aquest cas i tenim a Joan Baldoví en Madrid i ara estem començant a tindre un eurodiputat i tindrem a Jordi Sebastià, si tot va bé, tindrem a Jordi Sebastià en Brussel·les al Parlament Europeu. Indubtablement, si no, quan a les properes eleccions tinguem 1 o 2 regidors hacia la Pobla, les coses canviaran. Molt o poquet, no sabem. Farem el que podrem, com sempre, des de l'honestedat, des de la veritat, des d'allò que pensem que és cert, i fem les coses sempre pensant en el benefici de la població. Ara, jo vos voldria plantejar una pregunta així en veu alta, i és què hem de fer per a que les coses canvien? Per a que canvie el nostre poble, per a que canvie el nostre país, què hem de fer? Jo la resposta que vos dono és molt senzilla i molt difícil al mateix temps, i és obtenir representació política. Si no obtenim representació política a totes les institucions en les que estem, serà molt difícil vehicular canvis. Algunes vegades parlo amb companys que volen introduir canvis en la societat des dels seus àmbits de treball i són tots fantàstics i a més necessaris, des de l'ecologisme, des de la cultura. Nosaltres també volem introduir aquests canvis, però els volem introduir des de la política. Siguem protagonistes actius. No és tant influir en els polítics que facin polítiques culturals, polítiques ecològiques, que són les que nosaltres volem, sinó fer-les nosaltres directament. I per això necessitem representació. Necessitem estar presents a la Pobla, necessitem que a la Ribera Alta tinguem uns resultats escandalosos, de bons, necessitem que a nivell nacional tinguem 18, 19, 20 diputats, necessitem que la pròxima vegada, Baldo, quan vaig a Madrid, se'n vaig en un minibús i se'n vaig en 4 o 5, necessitem aquestes coses.
I per aconseguir-les hem de treballar, no tenim altra cosa més que treballar. I així a l'hora de treballar ens tropetem en una cosa que és una dificultat important, i és per què la gent no se clava en política? Per què les persones de bé no volen estacar-se en política, no volen complicar-se la vida, no volen embrutar-se les mans? Així tinc a Vicent Abelda que ens podria dir unes quantes raons, sobretot a nivell històric. Però una cosa que està bastant clara és que això de la política sona molt mal. La política està molt desvirtuada. I si algú li preguntes què és això de la política, te dirà: la política és el que fan els polítics. Per tant, la política és corrupció, la política és engany, la política és nepotisme, la política és aprofitar-se, la política és enxufisme, és col·locar els meus. Però realment això no és la política. Això és corrupció, enxufar els meus, enganyar, estafar, aprofitar-se. Això no és política. Política és una cosa tan senzilla com servir a la ciutadania, ni més ni menys. I cada un ho fa des del seu àmbit de treball. Nosaltres, com vos he dit, tenim un club de futbol sala en Carcaixent, doncs des d'ahir servim al nostre poble. Les persones que estan en ONGs ho fan també. Les persones que estan en associacions culturals també ho fan. Nosaltres fem el mateix, volem fer el mateix, en el nostre cas des de la política, des de les institucions. I també estem en unes eleccions al Parlament Europeu i és important fer-nos la pregunta de per què? Per què? Per què ens presentem a aquestes eleccions i per què és important que treguem un eurodiputat? Per què és important que Jordi Sebastià estiga a Brussel·les? Jo, si estiguem en un altre tipus d'actes, ara obriria un torn de paraula i vos diria: va, contesteu a vosaltres què penseu, no? Però mireu, la resposta més fàcil és que tenim que estar en Europa per una raó, perquè som europeus. I com som europeus, tenim que estar representats allí on estan representats la resta d'europeus. No únicament som europeus, sinó que som euromediterranis. Som un país de l'Europa mediterrània. I com a tal país de l'Europa mediterrània tenim que estar representats a Brussel·les, que és on estan representats tota la resta de països europeus, bé siguin de l'Europa bàltica, de l'Europa central, de l'Europa mediterrània. Nosaltres també necessitem estar allí presents. I ho necessitem per una raó molt senzilla, perquè nosaltres tenim uns interessos com a ciutadans i com a ciutadans, com a homes i com a dones que vivim en aquest país, tenim uns interessos particulars, també com a riberencs tenim uns interessos particulars que ara estem veient en el pla hidrològic del Xúquer, que estem veient seguit en el tema de la taronja. I qui ens defèn allà a Europa? Nosaltres. Qui defèn els nostres interessos a Europa? No ningú. Jo, com vosaltres, també sou fill de llaurador, com vosaltres sereu, i sempre tenim aquesta sensació de que el camp valencià és la moneda de canvi en tota negociació en el mercat europeu. També tenim la sensació, jo des de no tinc massa anys, només que 45, i del corredor mediterrani porto escoltant 40 anys, tota la vida porto escoltant del corredor mediterrani. Quan s'ha fet? Encara està per fer. Ara, la gran discussió és si el corredor mediterrani ha de passar també per Madrid, perquè Madrid també és una ciutat mediterrània. No estem representats en Europa i per tant no tenim ni veu, ni vot, ni res. Perquè ara me'n recordo de fer una frase que moltes vegades me comenta un amic meu de Carcaixent i que curiosament la va dir, ell treballava en una multinacional alemanya i li la va dir un directiu d'una multinacional alemanya. I la frase és: mira, Rafa, quan tu no estàs sentat a la taula en un dinar, probablement sigues el menú. Això vol dir que si nosaltres no estem com a valencianes i valencians en la taula europea on se decideixen les coses, molt possiblement nosaltres siguem el menú. I jo no tinc més ganes de ser menú. I suposo que d'ací ningú tampoc. Certament, en aquests moments, portarem només que a Jordi, a Europa, i haurà d'anar allà soles. Però al 2019 tornarem, i no tornarem a soles. Jo, ja per acabar, perquè suposo que haureu estat una estoneta llarga, dir-vos que ens queden 7 dies, d'avui en 8 dies acabar el que és la campanya electoral, i ens queden 7 dies per fer feina. Dani i els companys de la Pobla saben que a mi sempre el que m'agrada és anem a fer feina, i els meus companys de Carcaixent també. Entonces, anem a fer feina. I és dir-vos que per aconseguir aquestes coses, per aconseguir portar Jordi a Brussel·les, per aconseguir que tinguem 1 o 2 regidors a la Pobla, necessitem la vostra ajuda i la vostra col·laboració. I necessitem que és demanar-vos molt en moltes ocasions, però necessitem que durant aquests 8 dies, 7 dies que queden, que ens ajudeu. Que envieu whatsapps, que envieu correus electrònics,
que el dissabte li pegueu un toc a la gent que conegueu i li digueu-li demà n'hi ha que anar a votar, n'hi ha que anar a votar Compromís, n'hi ha que anar a votar Primavera Europea, que me s'oblidava. I per què n'hi ha que anar a votar? Perquè si no anem a votar sabeu qui guanyarà? De sempre. Perquè és de sempre que fan? Voler que no vote ningú. Perquè aleshores en poquets que es voten a d'ells ja han guanyat. Tingueu en compte que el PP guanya les eleccions en majoria absoluta però no passa de votar-li més que un de cada 4 persones que pot votar, perquè la resta no voten. I quan no anem a votar guanyen els de sempre. I si no votem a Compromís, si no votem a Primavera Europea, qui guanya també? Els de sempre. Per tant, jo per acabar només que donar-vos les gràcies i demanar-vos que ens ajudeu en estos dies que ens queden, ens ajudeu d'aquesta forma, en el boca a orella, xerrant, en els whatsapps, en totes aquestes coses. En això, donar-vos les gràcies per la